Què tal? Bon dia. Les boires han sigut el tret més destacat de l'oratge de les últimes hores. Tenim calma anticiclònica, estem a l'espera de poder confirmar aquests canvis per dijous que podran portar pluges, que fins i tot podran ser no massa importants, però sí generals a bona part de la comunitat valenciana, però de moment tenim calma anticiclònica. De fet, a les imatges del satèl·lit Meteosat destaquen les boires que este matí hi havia a les comarques més centrals de València, del sud de València, en algun punt del nord d'Alacant, alguna zona també més interior, i també han sovintejat alguna zona de litoral, especialment de València i de Castelló. A la resta, ambient més fresquet, en quedar el cel encalmat, un ambient, les temperatures es recorden que anem camí de l'hivern, temperatures que fins i tot han tocat valors negatius a la comarca d'Esports, concretament a Vilafranca. D'ahir passem als 3 graus que hem tingut a Albocàsser, 4 de Fredes, 2 a Jèrica, volem dir, en punts de l'interior de València, també temperatures pròximes als 0 graus a bona part de la Plana d'Uti i el Requena, 1 grau positiu hem tingut a Titaguas, 4 a Ademús, 2 a Llora, també 2 graus hem tingut a Enguera o a la Font de la Figuera, a Villena i 0 graus al Pinós. A les comarques més centrals i fins i tot tocant punts de la costa trobem temperatures entre 5 i 8 o 9 graus que han tingut a bona part del litoral del centre i nord de València, el litoral de Castelló, i només de forma puntual en algun punt de la Ribera, de la Safor o del Baix Segura hem tingut temperatures que encara no han baixat en tota la nit des 10 o des 11 graus. Demà torna a bufar el ponent, com a molt amaga una ratxeta moderada, farà pujar les temperatures lleugerament esta pròxima nit o encara que es mantindran fresquetes sense massa canvis, tindrem pinzellades de núvols alts que podran ser més abundants a partir de la vesprada, anunciant aquest canvi de temps, aquest front que arribarà dijous. Demà les temperatures amb vents de ponent tendiran a pujar especialment en les comarques més centrals i en punts de litoral. Temperatures que podran tocar els 20, 21, 22 graus a bona part del litoral i en algun punt de les comarques més centrals, i encara ambient ben fresquet en les zones de l'interior per la nit, temperatures pròximes a 0 graus i durant el dia temperatures entre els 12 i els 14 graus. Atenció a aquesta situació meteorològica per dijous perquè ens creua una borrasca, un front de núvols associada. La borrasca acabarà situant-se de matinada sobre les Balears, en aquest moment podrà enviar vents de gregal o de tramuntana i deixar precipitacions una miqueta més importants, en tindre el vent més recorregut sobre la mar, i atenció perquè fins i tot podien tindre algo de neu a les zones de muntanya de la meitat nord de la comunitat per damunt dels 1.300 i dels 1.400 metres. A poqueta nit s'imposarà el vent de mestral, començaran a escampar els núvols, dijous baixaran les temperatures, divendres el dia començaria encara amb presència de núvols, especialment en punts de la costa, encara podien registrar-se algunes pluges de caràcter dèbil, però ràpidament a mig matí s'imposa el vent de mestral, escamparà la nubositat i s'imposarà el sol. I el cap de setmana sembla que l'oratge tornarà a ser estable, assolellat, amb una miqueta de ponent i temperatures que de nou tornaran a pujar.